És un dels dies més especials de l'any pels usuaris del Centre Ocupacional Sant Camil al Guinardó. Són persones adultes amb discapacitat intel·lectual i protagonitzen un pessebre vivent. És l'activitat que obrim al barri, obrim a la ciutat i els donem l'oportunitat a les persones del nostre centre de tenir el seu moment de glòria, si ho podem dir, perquè és el moment que venen i són els protagonistes. Demostren de què són capaços i és el regal que fan a la ciutat de Barcelona per Nadal. Implica unes 130 persones de l'organització i uns 70 usuaris del centre que fa mesos que treballen preparant el pessebre. Forner, soy forner. Un forner, esos panes son grandes en este tamaño. 2 mesos ara, el pessebre. I també estar contenta. Aplicar eso y pasar bien. Els organitzadors calculen que unes 1.000 persones han visitat el pessebre vivent de la Torre del Suro aquest any, i és que enguany l'edició és especial ja que compleix el 25è aniversari.